Per fi és primavera. Cada any, els follets arriben per fer-la florir. Tots menys en Tim. En comptes d'un pollet, sembles un corcó. En Tim s'estima més viure la seva pròpia aventura. Què és això? Aquest negoci és una ruïna! En Tim caurà en mans d'en Blat, un firaire malvat que el maltractarà. És un follet! Serà la nostra salvació, sap? Preparats! Però tot canviarà quan la Teresa, una nena inquieta que sent que no encaixa al seu món, vagi al circ. La mama em té mania. La teva mare treballa massa. Què us sembla si veniu amb mi a la fira? La Teresa descobrirà en Tim i res tornarà a ser igual. La Teresa i en Tim senten, per fi, que tenen algú que els entén. És el començament d'una gran amistat que els convertirà en amics inseparables. Tu ets... El follet de la fina. Ja no té gràcia. Acció, Màgia. diversió, emoció, màgia. Em sembles un crac. Un crac! Una història entranyable que segur que emocionarà tota la família. Tu i jo, quin rotllet guai! Jo i tu, dos amics de veritat. Som diferents, però tenim el món. No poden perdre temps. En Tim corre perill, en Blat el persegueix i el temps s'acaba. Vine aquí. Sí, tu i jo tenim... Rotllet guai.